Això és Cal·ligrafia és una instal·lació específica d'Oriol Miró per a la Panera. Oriol Miró es dedica a la cal·ligrafia des de l'any 1994. Estima les lletres i els llibres, les tintes i els papers, les teles i els pergamins, els pinzells i qualsevol tipus de ploma. El seu treball passa per comprendre la lletra, reproduir les seves formes històriques i mètodes tradicionals i poder explorar noves eines i formes a partir de les primeres. En aquesta mostra podrem trobar part dels seus treballs on hi veurem el traç i la lletra en estat pur. Cal·ligrafia és la nostra escriptura a mà, l'escriptura que forma part nostra, del nostre llenguatge gràfic. És la nostra identitat personal, també cultural i geogràfica. És dins nostra i nosaltres som dins d'ella. Ens materialitzem en l'escriptura i des del passat ens fa presents i ens projecta cap al futur. La cal·ligrafia, doncs, és un llegat que ens arriba des de la nostra història i que traslladem cap endavant. En el món hipertecnològic d'avui dia, tenim eines que ens donen un resultat molt immediat. Sembla que no tenim temps per esperar, per cultivar, per créixer, per tornar a esperar, per cultivar, per créixer. Ens hem acostumat a obtenir una causa-efecte molt ràpida, però aquesta velocitat fa que tot tingui una caducitat molt ràpida també. I paradoxalment, això fa que valorem encara més el procés allà on hi és, el procés com a diferència de tot allò altre, de tot allò que és immediat. En la cal·ligrafia, quan escrivim a mà, el procés és precisament el més important. La pràctica és el nostre valor. És a dir, no busquem obtenir resultats immediats, sinó que l'objectiu rau en el recorregut que hem fet i en el camí que encara podem continuar fent. La pràctica és el que dona solidesa a la feina. I és això, la cal·ligrafia. Habitar dins de la lletra. Viure la lletra. Viure dins dels traços, en els espais. En el procés de la cal·ligrafia, una part és saber com ha evolucionat la nostra lletra al llarg del temps. Els manuscrits romànics catalans ens arriben com una herència que apel·la a la nostra identitat. Quan els estudiem, ens posem a la pell de la persona que els va escriure. Agafem la seva ploma i sentim el batec, el seu batec en cada traç. També aquestes persones eren conscients de la nostra presència d'avui. Van viure aquí amb nosaltres, en els mateixos pobles i en les mateixes famílies. El seu batec és el nostre. La nostra mà reconeix la mà que va escriure. La mà que va escriure reconeix una mà que escriu avui dia. I amb la cal·ligrafia el que fem és practicar la història, fem arqueologia des de la pràctica. Busquem el que no està explicat en els llibres i recuperem les formes d'escriure que teníem a casa nostra i que havien estat oblidades. Tot i la bellesa d'aquests manuscrits romànics i el sentiment d'identitat i de pertinença que ens desperten, no volem simplement copiar-los i imitar-los. No ens limitem a copiar aquestes lletres. És a dir, el coneixement dels arxius ens dona força, no ens posa límits. Nosaltres hem de fer el nostre treball, hem d'escriure les nostres lletres amb les nostres eines. Aquesta és la part del procés que ens toca a nosaltres. A l'exposició Això és cal·ligrafia podreu veure el meu procés. Hi ha algunes de les meves eines, els meus quaderns de treball dels últims anys, i podreu veure també el meu projecte present, els llibres de meditacions. Quan l'escriptura es realitza des de la pràctica constant, la concentració i l'atenció plena, pot convertir-se en meditació, en desaparèixer dins de la lletra. Quan decidim escriure un text és perquè volem fusionar-nos-hi. L'escrivim perquè ens ajuda a créixer i perquè a través de la concentració aconseguim deixar enrere els estats conscients. A l'exposició Això és cal·ligrafia podreu veure també els textos que escric. Textos budistes que m'ajuden a voler ser un ésser viu millor, més atent, més pacient, més compassiu. La cal·ligrafia és respecte per cada gota de tinta, gratitud per tot el que aprenem, amor per cada lletra que fem i desaparèixer dins la nostra feina.